Aquesta és la història d'una oreneta que, per amor, va fer tot el que un príncep li va demanar. Damunt de la ciutat, sobre una alta columna, es dreçava l'estàtua del príncep feliç. Veus? El príncep feliç no plora mai. Estic content que hi hagi algú al món que sigui del tot feliç. En un alt indret, lluny de la ciutat, hi havia una petita oreneta. Les seves amigues se n'havien anat a Egipte feia 6 setmanes. Príncep, ploreu? Ei, de què serveix un estatus si no guarda de la pluja? Qui sou? Sóc el príncep feliç. I ara que sóc mort, m'han col·locat tan amunt que puc veure tota la lletjor i tot el sofriment de la meva ciutat. I encara que tinc el cor de plom, no puc sinó plorar. Hi ha una casa pobra. En un racó de la cambra hi ha un llit on jeu el seu fill malalt. Li voldràs portar el rubí que hi ha al puny de la meva espasa? Príncep, no puc. Les meves companyes ja són a Egipte i dormen en llits de flors de lotus a prop de la tomba. Oreneta, petita oreneta, arranca'm el rubí de la meva espasa i porta'ls-hi. Príncep, ja està, ja ho he fet. Voleu res d'Egipte? Voleu res d'Egipte? Me n'hi vaig ara mateix! Me'n vaig a Egipte! Me'n vaig a Egipte! Haig de portar un altre rubí? Només em resten els ulls. Arrenca'm en un i porta-li. I quan torni, us portaré 2 pedres precioses a canvi de les que heu regalat. Oreneta, petita oreneta, allà baix, a la plaça, veig una petita venedora de llumins. Oreneta, petita oreneta, arranca amb l'altre ull i porta'ls-hi. Mireu quin tros de vida tan bonic, pare! Príncep! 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 Ara que no teniu ulls, això serà els vostres ulls. Voleu? Voleu que us parli d'Egipte? M'expliques coses meravelloses, però més meravellós que tot és el dolor dels homes i de les dones. No hi ha cap misteri tan gran com el sofriment. Vola per damunt de la ciutat, oreneta, i explica'm el que hi vegis. Vola, oreneta, vola, vola, vola!
oreneta. Tinc tot el cos cobert d'orfí. Arranca-me làmina a làmina i reparteix-lo entre els meus pobres. Els homes creuen que l'or els donarà la felicitat.